Les platges de l'Arenal, el Torn i la Punta del Riu i també el port esportiu de l'Hospitalet de l'Infant han tornat a rebre enguany la bandera blava. Es tracta d'un distintiu de qualitat que atorga anualment un tribunal internacional de la Fundació d'Educació Ambiental amb la col·laboració de l'Associació d'Educació Ambiental i del Consumidor que gestiona la campanya a l'Estat espanyol. Aquest guardó, reconegut a escala internacional, valora i premia la gestió ambiental i seguretat de les instal·lacions, la prestació òptima dels serveis i la informació i l'educació ambiental. Així mateix, exigeix a les platges una qualitat de l'aigua excel·lent i als ports una òptica gestió ambiental. L'obtenció d'aquesta qualificació és el resultat de les mesures de gestió a les zones de bany, les millores en els sistemes de sanejament implantats en els municipis costaners i les mesures de control i inspecció del medi hídric. Catalunya compta aquest 2021 amb 119 banderes blaves que reconeixen internacionalment la qualitat de les platges i els ports esportius. Pel que fa als ports, catalans se n'han distingit 22, un menys que l'any passat.